no existeix, sóc jo. És el món al que he arribat ara, la conclusió que és lògica. Vaig començar el 2003, després d'haver estudiat i haver començat iniciatives de companyia amb diferents amics, i arriba un moment en què tens ganes de provar tu el teu llenguatge. I va ser el 2003, fruit d'aquesta inquietud, que vaig engegar la primera aventura, que era Cap als núvols, gràcies a una beca Cartú, perquè antigament, si ara estem malament, estava molt pitjor, no hi havia cap tipus de línies que ajudés justament a la creació, hi havia unes beques i ens donaven 10. I era realment... no us podeu imaginar, no? És cap on anem. I llavors, fruit d'això, vaig començar a treballar, va funcionar força bé, és un espectacle que encara faig, però que igual m'identifico d'aquella manera, no? Després de 10 anys. El que sí que estava clar és que jo volia treballar amb objectes perquè era el vincle amb el qual jo sentia que podia dir alguna cosa més, a més del que jo pensava, no? O sigui, l'objecte, per mi, comunicava allò que jo difícilment podia expressar en paraules. I va ser justament a partir d'aquesta iniciativa que vaig poder començar a treballar amb diferents artistes, la majoria sempre són artistes plàstics o músics, perquè sempre fins ara he estat de crec sempre sola escena, excepte en un muntatge que érem 4 persones, érem 2 intèrprets, el músic i un maquinista, però va ser un espectacle car i deficitari. Una mica en la situació en la que em trobo ara, fem un projecte similar, al qual hi ha una ambició artística que no compensa la realitat en la que vivim, no? És a dir, de tant en tant val la pena fer-ho, però es converteix en una aposta fallida perquè no aconsegueixes, només aconsegueixes perdre diners i perdre les ganes de continuar. Jo ho mesclo tot perquè realment trobo que, com que estem aquí en petit comitè, doncs podem aprofitar aquestes avinenteses per exposar una mica també què significa treballar avui a la creació contemporània. Com molt bé has dit, jo porto 10 anys treballant amb un equip que els que hi ha a la web van canviar i ara justament amb Pablo Rega i amb gent d'aquí, bueno, estic perquè jo soc de Barcelona però fa 5 anys que estic aquí, no? I em fa gràcia també haver-vos conegut perquè m'he pujat de cap amb el tema de la robòtica en l'últim espectacle i justament el que dèieu de que no funciona mai quan ha de funcionar és amb el que m'estic trobant. Hem presentat l'últim espectacle en 2 ocasions i justament el divendres vam estrenar el TNT, que és un festival a Terrassa, i tenim 6 màquines de cosir que funcionen, però després teníem uns motors per fer caure unes coses a escena que no van funcionar, i després uns projectors que anaven linkats amb una Matrix que tampoc va funcionar, i estem resolent encara aquests temes, no? I és pel que deia, que és difícil compaginar una cosa amb l'altra. Però bueno, jo el que volia exposar avui, ja que estem a la sala Bòlit, i el que a mi m'agrada molt també, perquè si som un projecte creatiu, el que ens agrada és poder provar coses, aquesta oferta que té de docència, de recerca i de creació, per mi són els eixos bàsics. Crec que qualsevol creador, no? En el temps, sempre has d'obrir currículums, has d'omplir fulles i has de seguir doncs, una mica unes bases per exposar la teva feina, que la gent entengui què fas. Però aquí també m'he adonat que amb aquests anys, d'una manera també casual, he anat presentant la feina també en espais expositius. I és el que m'està agradant bastant, perquè és una manera de comunicar diferent a la que jo tenia pensat en un inici, però a la qual m'estic dirigint cada vegada més. Perquè l'art plàstic, d'alguna manera, cada vegada està més a prop a la peça tal com jo la conserveixo per l'escena, que és gairebé una peça instal·lativa, en el que l'objecte cada vegada guanya més pes, perquè cada vegada l'intèrpret va cedint el seu ego, una mica seria el manipulador, que va sent cada vegada més
més objecte de l'objecte. Per això el projecte nou es diu objecte d'objecte, el cos gairebé desapareix, tot i que és el fruit d'anàlisi. És a dir, jo estudio l'ésser humà a partir d'allò que fa, i ho fa mitjançant accionant. I què em deixa empremtes? Quines? Doncs les que fa el dia a dia movent coses, que són els objectes a la fi, una mica. Llavors aquests objectes són quotidians, són objectes que d'alguna manera m'interessen perquè han viscut, han conviscut, però m'interessen tant per ells on són com per nosaltres com els manipulem. Aquesta seria la idea escènica, és a dir, jo com manipulo un objecte, quin és el gest que faig. Creiem en la composició de coreogràfica, per una banda. Per altra banda, que és el que m'interessava exposar avui, era la part instal·lativa, que era l'objecte en si ens remet a moltíssimes coses, no? I l'objecte, com es presenta en un espai simbòlic, un espai que també remet a la memòria, i un espai més instal·latiu, que també seria una part com més conceptual, no? Ens possibilita analitzar el nostre vincle amb totes aquelles coses que ens envolten d'una altra manera, no tan fictícia com seria un espai escènic. I llavors, amb aquest recorregut, he fet com tres propostes que volia comentar, que no són les escèniques, perquè són les que menys venen, però que són les que més nutreixen, no? En un principi va ser just de casualitat, i va ser aquí a Girona, el 2009, estava assajant Art en Gent, que és un espai que a Barcelona justament donava suport als joves creadors, i van fer una exposició al Bòlit de la Rambla, el qual es deia Viparer de Botes, i cinc artistes del col·lectiu podíem exposar una peça que fos referència del treball que fèiem. Jo vaig exposar simplement a taula, que és un espectacle, vaig col·locar la taula i dues cadires, i vaig posar una vitrina i vaig convidar l'espectador a manipular els objectes que hi havia a la vitrina, que és el fil conductor de l'espectacle, és a dir, simplement com dialoguen dues persones a partir d'allò que posen a la taula i que, del que parlen. No? Va ser una experiència superxula, per mi, de les més enriquidores, gràcies a la complicitat de la Sara Bòlit, de la Dela, especialment perquè és la persona que està present, perquè jo vaig demanar que, sisplau, una mica acompanyessin els espectadors a que ho fessin, que juguessin, no? I cada dia es feien fotografies, eren uns marcs, i cada dia es creien uns paisatges fantàstics. I jo tinc aquí les fotografies, i si voleu les anem passant, perquè són superxules. És a dir, el plantejament inicial era una taula buida, només hi havia un parell de plats i unes cassoles al centre, que era una mica l'edifici de l'espai escènic de la taula, que és això d'aquí, els marcs estaven buits, i a poc a poc, a mesura que passava la gent, anaven creant paisatges. Era una manera de costar la tècnica o el treball del teatre d'objectes, perquè tothom pregunta què és, i una manera de jugar. I va ser com, bueno, molt... Si voleu passar-ho per aquí. Jo vaig passar material perquè no sé molt bé si... Tu que entens el català? Sí. Vale. No, però bueno. I, bueno, aquesta va ser una experiència primera. La segona va ser... No sé, jo ho lamento per aquesta costat perquè m'agrada molt i justament va ser a la sala 0, no la sala 0, la sala del Museu de la Garrotxa, sala 15 es deia, que ja no existeix, i o que no, bueno, existeix com en una altra iniciativa potser, però no existeix. I allà em van demanar de fer una mica un treball de retrospectiva de la companyia, expliques una mica com treballava i em van deixar tota llibertat, no? Jo vaig exposar una peça que es deia radiografia, en el qual jo posava peces escenografies de l'espectacle i intentava explicar el procés de creació. Tan senzill com això, però va ser també un procés interessant perquè vam començar a treballar amb el que és el text. És a dir, per fer un espectacle sense paraules, o una proposta que en el text no és el comunicador essencial, hi ha molt de treball d'escriptura, encara que sigui aquesta paradoxa, no?
I llavors treballàvem amb molts textos que són referents en, el, en la feina de la companyia, com són segons la peça, canvia, hi ha el grec, hi havia en el seu moment Margarit Ocenar, hi havia, bueno, també de clàssics, com Polaster, de literatura del nostre quotidià, no? I bé, aquesta és una altra proposta. I justament hi havia una publicació que acompanyava la instal·lació i en ella parlava una mica la que era la, per mi la creació. Que per transmetre-ho, trobo que estava bé perquè simplement el que deia i la que difícilment jo podia dir en paraules allò que volia transmetre i que el teatre d'objectes em permetia això, comunicar-ho d'altra manera, no? I bueno, això també, descatalogado, lo tengo de sobra, si algú té ganes i el vol mirar, és un poc el bazar, si voleu. Hi ha fotografies que per mi són evocadores perquè d'alguna manera he preferit aquest format que el que tinc a la web, perquè el que tinc a la web per mi és un material bastant obsolet, ho faig servir per facilitar-me la feina a nivell de venda, però no l'he actualitzat des de fa bastant temps. I una mica el que intento mostrar en aquesta peça, que per mi és una peça en si també, són, doncs, compagino fotografies de gestos banals i quotidians, com són les mans aguantant un globus o tirant un cordill, amb la instal·lació pròpiament de la peça, que mostrava, doncs, objectes en transició. I era el que una mica unia el que era per mi la manipulació de l'objecte amb la instal·lació, perquè era una mica el principi de, del treball de recerca amb els objectes, que per mi és l'objecte i el gest i el moment en què convergeixen. És a dir, l'objecte agafa sentit en el moment en què jo sóc capaç de sensibilitzar què significa aquell gest en aquell objecte. I seria el moment de la pausa. Vale? Esto a grandes rasgos. Però el moment aquest de la pausa és el moment en el que el verb, en la paraula, trobaria el silenci. Com en un bon ballarí o en un bon poeta, el moment en el que el silenci s'instal·la a escena, a partir de la pausa, en aquest cas, perquè els meus espectacles no tenen paraules, però en aquest instant de, jo li dic, latència, hi ha un moment, un instant, que a vegades es produeix la màgia. I és en aquell instant en el que els referents desapareixen i comença un sentit més evocador, no? Que és la poesia. Llavors una mica és com arribar a això. Sempre és una mica aquesta recerca, no? Com a qualsevol creador. Tens una intuïció però no saps mai a on et portarà. No? I per últim, així, em fa il·lusió perquè són projectes que no he pogut compartir gaire. L'any passat vaig fer un projecte d'artistes en residència a Barcelona, que era un projecte que estava tot l'any treballant amb quart d'ESO, adolescents, 16 anys, més o menys, força repetidors, i en, normalment t'encasellen en classes que tenen dificultats perquè la majoria venen de l'estranger i arriben just a mig curs, molt repetidors, molt absentisme escolar, amb el qual ja fa per si la classe i una mica, bueno, ja entra amb aquesta etiqueta, no? I a mi em van proposar de fer una proposta objectual, perquè era dinàmica, jo vaig vendre també com una possibilitat de compartir un procés creatiu molt semblant a cosa que vosaltres proposeu, perquè jo no sóc docent, però sí que he après a partir del observar i fer constantment assaig-error és jo crec que clar, en qualsevol procés creatiu és bàsic. I jo proposava això justament amb ells, que em vaig trobar amb una realitat duríssima, per no dir una qualsevol cosa, amb alumnes completament desmotivats, perduts, amb un sistema escolar que no funciona almenys en aquell cas, i vam començar a treballar sobre això, vam començar a treballar sobre la decepció, sobre la desmotivació, perquè no hi havia gaire, no hi havia la possibilitat de començar qualsevol projecte perquè sempre hi havia la sensació de pèrdua, d'estar completament
la realitat els absorbeix. I llavors vam pensar aquesta peça, que és No, i està basada en el No, és una peça que són dues peces, hi havia una instal·lació que era performàtica, en el qual ells van escollir els pupitres, que vam demanar-ne 5, que reflecten una mica la seva realitat, i els van pintar a l'igual com fan quan s'avorreixen a classe. Tota la cultura de tot allò que no poden fer, però que d'alguna manera canalitzava tot allò que ells volien expressar. I vam trobar de quina manera ells expressen el que ells senten, i era doncs, a partir de la el que és la calle, no? Els grafitis, la música que escolten, els missatges que s'envien, i tot això, de quina manera, intentant a poc estirar-los a la reflexió, que és el que era l'objectiu de la peça, és comunicar amb vosaltres el que voleu expressar, més que jo us imposo una idea, perquè hem de fer una peça final de curs. No? I llavors aquesta idea és, està basada en un llibre de Georges Perec que diu Jaime Soubien, jo me'n recordo, i jo vaig treballar justament això. Vaig fer moltes diferents enquestes amb ells, treballant records seus sobre el quotidià, sobre la infància, sobre el que projectaven de futur. Aquesta va ser una diferència que jo vaig pensar que era interessant. I a partir d'aquí vam fer un retrat d'una generació, en un aspecte concret, i vam parlar amb nosaltres, no? I aquesta és la peça, que és una versió del llibre de Georges Perec que va fer el mateix amb ell. És a dir, el Georges Perec va començar tot de frases dient jo me'n recordo de quan, jo me'n recordo de... I va ser un llibre fantàstic, que és un retrat de la generació seva, dels anys 50, i llavors una mica amb el temps, el testimoni, no? I se n'han fet diverses versions, i vaig pensar que era divertit poder-ho fer d'aquesta manera. I això compaginava amb aquesta creació performàtica en la qual vam col·locar vam estar treballant els objectes, per suposat, al llarg del curs. Però el que m'interessava d'aquesta proposta és que jo vaig partir dels objectes, però vam arribar a una proposta molt més performàtica o molt més bueno, de qüestionament sobre què significa, quin seria el punt de partida per començar a desenvolupar un criteri que crec que és bàsic per qualsevol peça artística, què és el que tens ganes de dir, què és el que tens ganes de manifestar, no? En un context com aquest, en el qual en cap moment se'ls qüestiona res, sinó que se'ls imposa, no? I llavors la peça artística era una filera de 5 taules que ells van manipular, ells van decidir que fos una línia recta, amb la qual una era com una estructura que simbolitzava aquesta educació militar, la qual hi ha un moment en què ells decideixen sortir-ne, però sempre continua aquesta línia recta, i amb una tira de leds, amb les gravacions que havíem fet, vam posar música a aquestes gravacions. I amb la música vam trobar un vincle, no? Perquè és un mitjà fantàstic. I ells van fer la música, ells van cantar els temes, en algun cas, i se'n va fer un CD. No tenen CD aquests, això és edició limitadíssima, però està penjat a la web. Jo us animo, en tinc uns quants, i em faria il·lusió que vos els calés, perquè és un viatge a través de 12 alumnes procedents de diferents parts del món, al qual pots entendre el tipus de guia, que és el que desitgen, que és el que pensen, i una mica fruit de l'atzar també, crec que no va tan desencaminat el que està passant avui dia, no? Barcelona és un context bastant més ferotge que Girona, però sal, ja costa bastant, però crec que realment és ho veiem cada dia, no? Si algú vol un llibre... I després ja està, eh? I tinc això, que esto és ja la companyia. És del 2005 al 2010, és un llibret en el qual exposo com tres espectacles, no l'últim no està contemplat, i ho feia servir una mica per parlar de mi, no? També, si a algú li interessa, la companyia realment es dedica a això, a la recerca dels objectes. Estic en un moment de canvi, per això m'agrada exposar la feina diferent. En principi aquest any serà l'últim que anomenaré Playground, el que significa la companyia, perquè per mi ja no té gaire sentit, i continuaré treballant jo
el que vingui de gust. Perquè al final, com que no venim la vida d'aquesta manera, doncs, prefereixo treure etiquetes que al final... Sí que m'agradaria destacar el treball en equip, que és essencial per les propostes. A vegades funciona millor, a vegades funciona pitjor. Però moltes vegades la gent em veu a mi sola escena i es pensen que... I és veritat, hi ha un procés en solitari molt gran, com en qualsevol projecte, jo penso. Potser els meus es dilaten el temps perquè són projectes que em prenen 3 anys de vida, perquè no només em dedico jo, sinó que faig repertori, faig classes... I també perquè jo crec que si hi ha una persona que... Si tens que alguna cosa a dir, necessites temps per saber de quina manera l'has d'exposar, no? I en aquest cas és això. Però que és un treball en equip, i això és essencial també, no? I el dia 21 de novembre presento temporada alta, si voleu veure què faig, que ho deveu veure. I ja està. Gràcies.